muertas, mercurio y plomo cubriendo todo. Grietas, grita, no escuchamos el destierro, el deshielo. Grietas, grita, no escuchamos el destierro, el deshielo. Corriendo, el agua va bebiendo lo que le dan, que más le da. Si arena o cal lo lleva hasta el final. Líquido, piénsate 100% agua y piel. Líquido, piénsate 100% agua y piel. Líquido, piénsate 100% agua y piel. Líquido, piénsate 100%. Baja el mar hasta el mar. Baja el mar hasta el mar. Corriendo, el agua va bebiendo lo que le dan, que más le da. Si arena o cal lo lleva hasta el final. Baja el mar hasta el mar. Líquido, piénsate 100% agua y piel. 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 Doncs aquesta cançó es diu Delfín Rosado de Hong Kong i és una de les 5 cançons que formen part del nou EP, que s'anomena Sea Lion Podcast. El delfín rosado de Hong Kong és una espècie en perill d'extinció, igual que totes les altres cançons o totes les altres espècies que representen en l'àlbum. A la cançó parlem de l'amenaça principal que afecta aquesta espècie, que és la contaminació per metilmercuri, que, com ja sabem, és un metall pesant que es troba al mar cada vegada més i que es va bioacumulant en cada espècie
i els grans mamífers, com és el cas del delfín rosado de Hong Kong, doncs van acumulant al llarg de la seva vida aquest mercuri i els hi pot provocar doncs, fins a la mort. I aquesta és una de les amenaces que està afectant aquesta espècie i l'hem volgut representar en la cançó. En el procés de creació d'aquest EP vam tenir la sort de poder col·laborar amb l'Agenda Oceanic Global i ens van ajudar en el procés sobretot d'informar-nos dels problemes concrets que hi ha en el mar. De fet, van ser els que ens van proposar el delfín rosado de Hong Kong com a espècie simbòlica per tractar aquest tema. I jo crec que com buscar molt la tranquil·litat i a la vegada la força que té l'aigua. Les creacions que tenim d'aquest tema i de molts temes que anem com molt endavant i enrere, perquè nosaltres treballem amb la música electrònica i també amb instruments orgànics i llavors també anem barrejant una mica cada cosa. I, bueno, no sé, és com que encara no ha acabat el tema, encara no el tenim super tancat, perquè en els directes encara no sabem si mola més amb una cosa o amb l'altra i el anirem canviant, com fem amb tots els temes. Diguéssim que aquesta cançó està emmarcada dins d'un projecte que hem anomenat Extinction, perquè realment sempre hem volgut, ja amb les noves cançons, hem volgut potenciar molt aquest missatge naturalista, aquest missatge de llençar un clam en què hem de protegir la nostra diversitat, la biodiversitat. S'està perdent, s'estan extingint cada vegada més espècies i l'extinció d'una espècie creiem que no està prou valorada. Ho solem comparar amb què passaria si de cop i volta perdéssim tota la discografia dels Beatles o si perdéssim tots els quadres de Goya, Picasso o qualsevol altre. Doncs seria una pèrdua dramàtica, no? En canvi, la pèrdua d'una espècie que porta milions i milions d'anys d'evolució adaptant-se al medi no està considerada com una pèrdua equivalent, no? I nosaltres ho volem posar al mateix nivell. I doncs d'aquí surt la idea de crear aquest projecte Extinction, en què les cançons representin espècies en perill d'extinció i alhora, si l'espècie s'arriba a extingir algun dia, que esperem que no, doncs nosaltres eliminaríem aquesta cançó per representar aquesta pèrdua. I diguéssim que aquest és l'origen d'aquesta cançó i de totes les que formen aquest EP que ara trobem. Per què és rellevant aquesta cançó i per què és important escoltar-la? Perquè no generin com royalties que puguem cobrar després. Així que darle al play, penya. No, perquè al final és el nostre mitjà, volem fer d'altaveu per explicar tota aquesta problemàtica, doncs això, triem la música per poder transmetre el missatge i la intenció és arribar a tanta gent com puguem. Creiem que és un mitjà de comunicació molt potent perquè directament s'adreça a les emocions, no? I parlem des del sentiment, però que amb la potència i la bellesa que té la música doncs és una manera molt fàcil d'entendre aquest missatge i alhora de poder empatitzar amb aquests problemes. Sí, que tots tenim el dret de ser-ne conscients més que res per poder-nos afrontar segons quines decisions com jo, Mad Dog. Yay! Sí, jo crec que va tocar. Ah, que sí, m'està liant, no?